Hola, amics graciencs i gracienques. Avui torno a estar al Tradicionarios amb el Festival de Muntanya del Club Excursionista de Catalunya, Amunt. I avui tenim, ella ens explicarà qui és, que és la Mònica Usuar. Bones tardes, Mònica. Hola, què tal? Bona tarda. Mònica, sisplau, em pots dir qui és la Mònica Usuar? Perquè els graciencs i gracienques adivinin, perquè molts senten la teva veu, però de cara no et coneixen. No, doncs mira, la Mònica Usuar és una física i meteoròloga que actualment fa el temps cada matí a RAC1 i a RAC 105 i intenta que la gent surti ben vestida de casa i ben preparada per si arriba pluja, vent, fred, calor, el que sigui. Aquest és el meu objectiu i cada dia em podeu escoltar amb el Jordi Basté al Món a RAC1, amb l'Ernest Codina al Matina Codina. Molt bé. Escolta, Mònica, a vegades es diu que els meteoròlegs a vegades dieu unes coses per fer por a la gent, que cuidado, que pot vindre, que pot vindre, que pot vindre. Tu què penses d'això? Els meteoròlegs no. A vegades pot ser que en certs mitjans de comunicació es facin titulars que no els fan meteoròlegs normalment, sinó periodistes agafant informació meteorològica que no siguin adequats. Amb això estem lluitant molt nosaltres ara mateix i sobretot després de la Dana de València crec que ara costarà menys que ens facin cas. Perquè nosaltres l'objectiu que tenim no és que la gent entri a llegir les notícies que fem, sinó que la gent estigui preparada per allò que ve i allò que ve que sigui real, o almenys que sigui el que ens diuen els mapes. Però mai espantar més del compte. O sigui, el nostre objectiu principal com a meteoròlegs és salvar béns i vides. Això és el que nosaltres intentem en ocasions, en situacions de risc. El dia a dia no ens en porta tantes, però volem que estigueu ben informats. És el nostre objectiu. Escolta, això et porta moltes hores, molta feina? Sí, clar, les 8 hores les faig sempre, òbviament, dins de la feina, com gairebé tothom, i a més, a part d'això, sempre m'agrada complementar-ho amb altres coses. He escrit llibres, he escrit contes, m'agrada fer xerrades, conferències, anar a escoles, i sí que és veritat que ho podia fer molt, sobretot quan no era mare, i des que soc mare, tot això m'ha quedat una mica més limitat. I a mesura que em vaig fent gran també, cada dia em llevo a les 4 de la matinada. Bon horari! I llavors és molt difícil a vegades portar-ho tot, no? I llavors sí que m'agrada complementar amb altres coses perquè sobretot m'agrada molt explicar i ser divulgativa i que la gent entengui de què va tot això del temps, però a vegades tinc el temps limitat, el temps de rellotge. Tu a TV3 no estàs? No hi havia estat. Vaig començar al 324. Jo vaig fer les pràctiques a TV3 i just va marxar la Mònica López de TV3 en aquell moment i em van agafar a mi i a la Gemma Puig. La Gemma es va quedar allà perquè ja formava part de la Corpo i jo vaig estar un parell d'anys al 324 i després vaig entrar a RAC1. I et va bé? Sí, em va molt bé. T'agrada? Sí. Jo crec que quan vaig sortir a TV3 vaig pensar, ostres, ara què faré? I quan vaig entrar a RAC1 vaig dir, per això havia de sortir d'allà, per poder entrar aquí i créixer i formar-me i endavant amb tot. I m'he sentit molt a gust. Escolta, la meteorologia i la muntanya van units. Sí, totalment, íntimament lligat. Tu què em pots explicar de tot això? No pots sortir a la muntanya sense mirar una previsió del temps. Aquí sí que ja anem directament a aquella premissa que et deia abans, no? L'objectiu dels meteoròlegs quin és? Doncs que la gent estigui informada i sobretot que no es posi en risc. Aleshores, la muntanya a vegades pot ser molt traïdora en aquest aspecte perquè pot canviar molt ràpid el temps i pots tenir moltes situacions diferents. Aleshores, el primer que ha de fer una persona quan ha de sortir a muntanya és mirar quin temps farà. No només mirar en aquell moment, sinó fer una observació contínua. Perquè a vegades els mapes et poden dir una cosa o la previsió pot ser una abans de sortir i que quan tu surts vagis mirant al cel, vegis que es va carregant de núvols, per exemple, i diguis, ostres, aquí està canviant alguna cosa que no ens esperàvem. Per tant, és previsió prèvia, però també l'observació durant l'excursió. Tu fas muntanya? Ara poca. Ara sí que és veritat que corro per muntanya, no acostumo a anar a fer excursions molt llargues, però sí que l'últim cop que vaig fer una cosa així una mica més amb cara i ulls va ser la mitja marató del Pirineu, que la vaig fer al mes d'octubre, que eren 21 quilòmetres, que sortíem de Bagà i fèiem la volta per allà en aquella zona, i aleshores això va ser l'última cosa que vaig fer. I sí que acostumo a sortir molt a córrer per Collserola, que és l'entorn de casa. Ja. Diguéssim que tu no vius a Barcelona. No. Diguéssim que vius a Molins de Rei. Molins de Rei. I a Molins de Rei al costat hi ha moltes muntanyes també, no? Jo surto de casa i al cap de 5 minuts
Soc a Collserola. Sí, tenim el Puig d'Olorda allà, Sí. que pujar fins a la Creu són uns 500 de desnivell, i puges i baixes i ja fas feina aquell dia. Ja. Sí. Escolta, a part d'això de muntanya, has practicat algun esport més? Sí, vaig jugar a bàsquet quan era més petitona. No vaig jugar gaires anys, érem un equip que només érem 5, per tant, si fallava una ja no podíem jugar al partit. No. I aleshores vaig fer un parell d'anys de jugar a bàsquet amb un nivell bastant baix, i després vaig fer també durant un temps atletisme. Sí que és veritat que jo de joveneta doncs, no era molt esportista, vaig estar sí que tota la vida pràcticament a l'Esbar d'Ensaire de Molins de Rei, que també fèiem esport d'una altra manera, però fèiem esport, i sí que ara fa uns 10-12 anys, o potser diria que una mica més, que corro. Primer feia asfalt i ara faig muntanya, i m'agrada molt fer muntanya. Escolta, avui aquí què ens explicaràs? Doncs a veure, primer faré una part d'explicar com fem els pronòstics del temps als meteoròlegs, perquè la gent ho pugui entendre, d'on surt aquesta informació, i fins i tot si han de ser crítics o no, doncs entendre per què a vegades els meteoròlegs o els mapes ens equivoquem, o no podem afinar més del que afinem, i llavors una segona part més relacionada amb la meteorologia de muntanya i amb els riscos que ens podem trobar i com ens podem informar. Ja. Serà interessant? No ho sé, això ho direu vosaltres quan acabi la xerrada, jo crec. Bueno, jo penso que sí. Ahir també, al principi, em va fer una mica, quan li vaig fer l'entrevista, una noia que és cega i fa muntanya. I jo em vaig quedar perplexa quan vaig veure el que feia, no? Sí. En tu em quedaré igual? Ostres, jo crec que no et sorprendré tant. No? No, per què? No, perquè ja t'he dit més o menys el que explicaria i no has fet cara de sorpresa. No, perquè m'ho imagino... No, però jo m'ho imagino que explicaràs això. Sí. Però clar, també els meus oients a la ràdio també els interessa saber una mica què faràs, no? Sí. Jo m'imaginava que era això, clar, però jo no puc dir no, faràs això i faràs l'altre. No, ets tu. Per alguna cosa tu ets la convidada. Jo crec que sorprendre... Ostres, no ho sé. No? No ho sé. Veurem. Bueno, escolta, què et sembla aquest festival? Pel que he vist, de moment molt xulo, i a més, sobretot l'espai, que és el que he pogut veure, també he vist algun tros d'ahir de la Maria que explicava la seva experiència, molt bé, molt acollidor el lloc, i espero que la gent vingui amb moltes ganes d'aprendre coses. Molt bé. Escolta, Mònica, moltes gràcies per acceptar a fer l'entrevista a nosaltres i, escolta, que vagi bé dintre un momentet. Moltes gràcies. D'acord. Que vagi bé. Vinga, adéu.